Primer de tot, moltes gràcies per convidar-nos a la coalició Compromís a Sitges Vesprada a Meliana, el meu poble. Recorde que l'última volta que vaig estar així va ser l'any 2006 per a fer un pregó i la veritat és que mai haguera pensat que la següent volta anava a ser, malauradament, per a contar per què s'ha tancat Ràdio Televisió Valenciana. Que el Partit Popular la va deixar podrir precisament per a tindre aquests índexs d'audiència i finalment tancar-la. El govern del Partit Popular i els successius directors generals de Ràdio Televisió Valenciana que l'han manipulat i l'han expoliat fins el tancament. No hem vist ni una denúncia ni una dimissió pel que ha sigut una autèntica desfeta en l'audiovisual valencià. Ens han tirat a la nostra casa però hem de seguir pagant la hipoteca. Una hipoteca ni més ni menys que de 1.200 milions d'euros, que és el forat que s'ha fet durant aquests anys de gestió del Partit Popular i que tots els valencians, vostè, tots, haurem de pagar fins l'any 2030. En el vídeo hem pogut veure alguna de les xifres de l'espoli. Per exemple, aquests 500.000 euros que presumptament, mig milió d'euros que presumptament un dels exdirectors de RTV, Pedro García, se va endur de la visita del Papa. O els milions d'euros que s'han donat als clubs de futbol, 2 milions d'euros, per exemple, al Villarreal per patrocinar la seva mascota, un club que, per cert, encara avui porta el logo de nou en la seva samarreta, suposa un patrocini que Ràdio Televisió Valenciana continuarà pagant, o els 16 milions d'euros que recentment va pagar Ràdio Televisió Valenciana per les carreres de Fórmula 1 que mai va emetre. I la pregunta és, no tenien diners o volien amagar alguna cosa? Perquè des que Canal 9 va tancar han passat moltes coses i no precisament beneficien al Partit Popular. Hem tingut notícies que mai s'han emès, com el juí a l'exconseller Rafa Blasco, tots els xanxullos de Gürtel, la visita del Papa, la desfeta de les caixes d'estalvi, la CAM, el Banc de València, o tot un rosari de juís que a partir d'ara se van a produir, perquè van a produir-se el de Fitur, Brugal, Emarsa, etc. i tot això, evidentment, a partir d'ara no eixirà. Perquè Canal 9 ha fet moltes coses roïnes, però també complia un molt bon paper com a servei públic. Per exemple, l'incendi de Gilet, que recordaran va produir-se fa 2 setmanes i va ser de nit i jo recordo aquella nit mirar Twitter i la gent estava descol·locada, no sabia què fer, no tenia informació, evidentment les televisions nacionals no informaven, no tenien ningú mitjà de comunicació que ens contara el que estava passant en directe. Evidentment, ningú mitjà de comunicació vindrà així a Meliana a contar el que passa en cert cas d'una catàstrofe o un cas d'assassinat, per exemple. Reclamem el consens de tots els grups polítics per a aconseguir que se reobri la televisió, que siga una televisió pública, independent, que es trenque ja per fi aquest fil directe que unia la Generalitat amb el centre de producció de Burxassot i que faça periodisme de veritat, que fiscalitze els governants i estiga al servei dels ciutadans i no dels polítics com ha estat fins ara. Feta, evidentment, per professionals, que siga sostenible econòmicament, per supost, en valencià i de qualitat, i que ens permeta retrobar-nos i ens torni l'orgull que en els últims temps hem perdut com a poble. Plantejaren un ERO i aquest ERO nosaltres, el comitè d'empresa el va denunciar, el va dur als tribunals i el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, damunt és un alt tribunal, no és un tribunal de primera instància, diguem que és un que té més tronio, ens va donar la raó i no només és que ens va donar la raó i ens va dir que era il·legal, sinó que era il·legal per 12 motius, és a dir, el que és guanyar per golejada. Els va dir, escolten, pitjor no ho podien haver fet. 8 d'estos motius són motius que condueixen al que es diu la nul·litat. El senyor Alberto Fabra, que se suposa que és un president democràtic, per cert, siga dit de pas que no l'ha elegit ningú, no està d'acord i com no li pareix bé la sentència i no li pareix bé que el tribunal li lleva la raó, tanca. És important explicar que dins d'aquesta sentència que nosaltres guanyarem i que ha originat tot això, n'hi ha alguns motius
de nul·litat que es diu que són perquè s'han vulnerat drets fonamentals dels treballadors. Què vol dir drets fonamentals dels treballadors? No és qualsevol cosa. Un dret fonamental són drets que estan en la Constitució directament. I estos senyors agarraren i es vulneraran. Tot el que s'ha desencadenat posteriorment és una represàlia a una sentència que ens donava la raó, i és una cosa que és molt greu. I nosaltres això no anem a posar el genoll en terra i ho anem a perseguir, i si podem acabar denunciant a Fabra, no dubteu de que anirem a per ell, perquè és una decisió personal, política, exclusivament, que es pren a més 5 hores després de que s'hagi publicat una sentència que té 47 fulls. A les 4 hores el senyor ja tenia clar que havia de tancar. 5 hores abans en la tele hi havia 700 persones treballant i tot el món estava conforme, perquè ja n'havien tirat a mortes. Abans de que eixira la sentència hi havia 700 persones treballant en tele i ràdio i estaven treballant i ningú qüestionava que la tele i la ràdio pogueren funcionar. Ix la sentència i conforme ix la sentència del Tribunal Superior de Justícia ja no és que no en podem aguantar a 700 de les 1.600 previs que hi havia, sinó que no podem aguantar ni a un. Tanquem, doncs escolta, explica-m'ho perquè en 5 hores has passat de poder mantindre els 700 treballadors a dir que se'n van tots al carrer. I els passarem un pla de viabilitat en el qual ens comprometíem a que podíem mantindre's la tele i la ràdio durant 2 anys sense afegir ni un euro més del que la Generalitat havia pressupostat, tenia ja en el pressupost. De fet, no ha mogut el pressupost, i aquests diners no els ha llevat del pressupost. Però després de passar fulls, informació i tot el que ens demanaren, esta gent ens va dir que no, i va ser quan va vindre el tall de les emissions, es va quedar en l'aire d'una manera absolutament absurda i demencial. S'ha descarregat tot el pes de la culpa, diguem, sobre els treballadors, quan, clar, és una empresa en el que ha primat ha sigut una gestió absolutament corrupta. Actualment tenim 4 imputats, 4 exdirectius de la casa imputats en la trama Gürtel, en la peça de la visita del papa, quan va vindre així, que per una part resaven i per altra part s'omplien la butxaca. 4 directius imputats en la trama Gürtel que estan ara investigant-la. I també tenim un senyor que era aquell que el van pillar, diguem que estava en política per forrar-se, el senyor Vicente Sanz, un altre directiu de la casa, que està processat per abusos sexuals, amenaces i coaccions a 3 treballadores. El tancament de RTBB és una agressió al poble valencià. El tindre un mitjà de comunicació autonòmic en la nostra llengua és un dels pilars fonamentals de l'autogovern. El comitè d'empresa sempre ha sigut molt crític amb la línia dels informatius, hem estat absolutament en contra. I jo no me conforme a que aquesta nova radiotelevisió valenciana no em conforme a que només doni bé les festes i doni bé les retransmissions esportives. Jo vull uns informatius que tinguin un poble ben informat, perquè aquesta és l'única manera de que siguin conscients del que tenen davant i puguen realment decidir. Però també vull un poble, o m'agradaria un poble madur que exigirà que els seus mitjans de comunicació i que els seus serveis públics funcionen com toquen i que no els deixi perdre i no els deixi caure. Jo crec que aquesta és la radiotelevisió valenciana, que no és la radiotelevisió valenciana per la que jo estic lluitant, i tinc la sospita que només l'aconseguirem si primer desallotgem els actuals habitants del Palau de la Generalitat. Nosaltres, com a empresa, no hem treballat directament per a Canal 9, llevat d'algun cas puntual que de rebot han anat a vendre a Madrid a Televisió Espanyola, Canal 9 es va enterar i li venia bé un documental que fèrem i el va llançar. I nosaltres encantats, perquè la nostra obsessió era poder treballar des de València i principalment en València i per a que ho veren els valencians, però mai hem tingut aquesta oportunitat perquè nosaltres hem subsistit, no és que estiguem bollant, sinó que hem subsistit i hem resistit precisament perquè, com no hem tingut l'oportunitat de treballar en Canal 9, el fet que caigui a Canal 9 no ens afecta directament. Sempre hem buscat fora treballar amb gent de fora i per això hem resistit. És que quan començar, Canal 9 era una tele amb molt de potencial. Aleshores, vam començar a estudiar la carrera i jo vaig estar, els 3 estius que vaig estar a València estudiant, vaig estar fent pràctiques a Canal 9. I és cert que jo recordo que aquella etapa, amb molt de carinyo, vaig conèixer a grans professionals, vaig estar en informatius, vaig estar en esports, vaig començar a conèixer com era Canal 9. Em van proposar quedar-me a Canal 9 quan vaig acabar la carrera, perquè havia fet pràctiques i aquell estiu em va proposar l'oportunitat i vaig pensar que igual no era el moment, que volia conèixer més coses, però sempre la intenció
sincera de tornar a Canal 9 perquè era la meva tele. Jo entré en Infotelevisió, que és pel que torna a València, se'm proposa l'oportunitat d'una tele molt menuda que hi havia a València, que era un poc... Tenia la intenció de fer aquest contrapès a una televisió totalment manipulada i que contava una versió de la realitat adulterada. I hi havia moments que veies inclús la cap de premsa de Francisco Camps, que anava a la redactora que cobria les notícies de Camps i li dia el que havia de dir aquell dia en la notícia. ¿Sabes? Jo tornava a preguntar-me on està el periodisme, no? Jo no soc un periodista pur, però jo sí que és cert que no entenc que el periodisme no era això. Jo podia tenir puc pensar políticament el que jo vulgui, puc pensar ideològicament el que jo vulgui, però tens uns principis i les notícies intentes contar-les de la manera més objectiva possible, dins del teu mitjà i dins de les possibilitats que tens. Però no, allò no passava, no? Aleshores, s'acaba aquella etapa d'Infotelevisió i és quan decidim muntar una empresa molt menuda i fer documentals. Per què volíem fer documentals? Perquè veiem Canal 9, realment en aquell moment ja deixava de veure molt Canal 9, però sí que seguia Punt 2. Encara pensava que Punt 2 encara feia programes que es deixaven veure, perquè Canal 9 per a mi era complicat de veure. I feia programes de qualitat, i hi havia productores valencianes i professionals, i a Canal 9 també hi havia molts professionals, però bueno, es feien coses però les mínimes, no? I diem, bueno, doncs fan falta fer documentals. Una televisió pública de servei públic no pot fer només reportatges dolços sobre la realitat valenciana, neutres, en els que no hi ha conflicte, en els que no es conta res, no es conta el cas del Cabanyal. L'accident del metro és un punt i a part. Nosaltres, productora valenciana, amb una televisió tan potent, fem documentals per a que s'emet a la nostra televisió. I no eren documentals precisament polítics, ni molt menys, eren documentals sobre Alzheimer en aquest cas. Vam fer un sobre una coral d'Alzheimer, que era la primera coral d'Alzheimer de tota Espanya, que es muntava, que cantaven cançons, anàvem a Canal 9 i es van dir està molt bé la història però no acaba. Anàvem a Televisió Espanyola i ens van dir que sí, que la història els interessava. I Canal 9, a la setmana o a les 2 setmanes, van dir nosaltres també. L'hem fet, hem passat tots els canals que tocava i ens heu dit que no, perquè ara sí. Bueno, doncs, aquestes coses que passen. I això és tota la nostra experiència amb Canal 9. Fins que arribem a fer el documental de l'accident del metro, que per a nosaltres fou, per a mi personalment ha hagut un punt d'inflexió total sobre la professió. Això és que s'hauria de portar al jutjat, no era normal. Va ser l'última cadena informal, però a més es va manipular des del primer moment. Les ordres en aquell moment sobre l'accident del metro venien del presidència de la Generalitat. Era la cap de premsa, que jo la coneixia perquè vaig tenir molta amistat en ella, en les rodes de premsa que fèiem en Camps, una tia, una soberbia increïble. Cada dia no, ella anava passant la corretja de transmissió fins que arribava a l'editor i l'editor al periodista i d'allà, d'alguna manera es va anar tapant, es van anar enviant ordres i d'aquella manera es va silenciar allò. L'accident del metro es va tapar perquè no interessava contar-lo perquè les ordres venien de presidència. I deia, el que m'estàs contant és que presidència enviava ordres directes i les ordres s'acataven directament d'una redacció de periodistes. Diu, sí, era així com funcionava. Aleshores, aquell moment fou per nosaltres fou un xoc, vull dir que per aquest vídeo, i no per causes de l'accident, sinó precisament per aquesta manipulació de la televisió pública, el cas guanya una dimensió social i sobretot mediàtica. A partir d'aquell moment vam dir, bueno, tenim l'arxiu de Canal 9, que era un arxiu que és incontestable, tu veus aquells 8 informatius seguits, matí, migdia i nit, del dia 3, dia 4, dia 5, dia 6, fins a la visita del papa, que és quan ja l'accident del metro desapareix dels informatius, perquè ve el papa, que tot va relacionat, no anem a equivocar-se ara, però bueno. Veus aquells informatius i dius, és el manual de manipulació més perfecte que ha existit. En 4 dies tanques un tema com este. L'última imatge berlanguiana, diríem, per al nostre documental, ja vos dic que és la seqüència, la vam veure i vam dir, no s'ho acabem de creure. L'acompanyant em va veure fins a la porta i arrastres, entra allà dins i dius, l'últim dia de l'últim moment d'esta televisió, un acte de dignitat fora de lo normal, a veure, l'entren allà i la fan parlar i a més amb un pico d'audiència, crec que fou un 40%, màxima audiència de la història de Canal 9. Jo crec que Canal 9, d'una banda, és el reflexe de la societat valenciana, igual que Canal 9, podem parlar de l'edifici de Calatrava, s'ha ensorrat aquesta societat, este model de societat que ens havien venut.
es que hace fallida, igual que estaba la crisis econòmica a nivell mundial, a València tenim un model insostenible i s'ha ensorrat. I crec que Canal 9 és necessària, és totalment necessària per a la indústria i per a la societat, totalment. Però Canal 9 ha patit el que li passa a aquesta societat. I jo crec que els treballadors de Canal 9, ho dic a un nivell personal, teniu aquest deute en la societat de parlar i de denunciar i de senyalar en el dit perquè ja està bé, s'han fet autèntiques barbaritats i jo crec que la societat necessita servir. Em centraré un poc en com queda el tema de la nostra llengua en perdre un mitjà de comunicació com és Radio Televisió Valenciana. Com a valencians i valencianes entenc que, i així ho hem expressat moltes voltes com a poble, que la nostra llengua la valorem, la defensem, inclús així hem sigut capaços d'estar un gra pagans renyits entre nosaltres per un tema com ixe, i ara un element tan important com una televisió i una ràdio en valencià en qüestió d'hores, com ha dit Maria Josep, ha anat a negre. Qualsevol llengua que vulgui tindre futur ha de comptar ara mateix en ferramentes del segle XXI. I ferramentes del segle XXI bàsicament són les audiovisuals. Evidentment internet ha entrat en molta cosa, però ara mateix tant una ràdio com la televisió són un aspecte molt important. Ara mateix som l'única comunitat autònoma en llengua pròpia que no té mitjans de comunicació públics en la nostra llengua. No els tenim. Tornem a uns anys enrere, però galopant. És a dir, ara el valencià queda reduït al món de l'ensenyament i el que pugui escoltar la gent parlant en el dia a dia en la gent que és valencianoparlant. Per a una persona castellanoparlant o parlant d'una altra llengua estrangera no té cap altre mitjà de poder sentir amb normalitat una llengua que és la que es parla habitualment en molts llocs d'aquest país. Si perdem la nostra llengua, què ens quedarà com a valencians i valencianes? Ens quedarà ben poc. Un altre aspecte molt important, el suport que suposa per al sector de l'educació, per a l'àmbit de l'educació, tindre el reforç d'un mitjà audiovisual que d'alguna manera dona continuïtat a allò que s'explica a les aules. En el tancament de la televisió valenciana perdem moltes coses, però una de les coses més importants que perdem és la vehiculació com a valencians en la nostra pròpia llengua i perdem la possibilitat de tindre un referent, un espai de normalitat, d'ús normal que dona garanties de futur a un element tan important com és el valencià. Al final fa la sensació que aquells que han estat molts anys dient que són els grans defensors del valencià, en les últimes decisions que estan prenent, el que estan reforçant és tot el contrari. La televisió ha anat en negre i després estem veient com en l'àmbit de l'ensenyament van a suprimir una gran quantitat d'unitats o d'aules escolars i curiosament la majoria de les aules que es van a suprimir són les aules en valencià, en la línia en valencià. Després veiem com en municipis com Meliana i Alboraia se suprimeixen les oficines de promoció del valencià. Després veiem com ara automàticament s'entra en conflicte en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que és un organisme que està en l'estatut d'autonomia, que se crea per consens i ara s'entra en una altra guerra. Així també, què està passant? És això, és que els valencians estem interessats en barallar-nos o pel tema de la llengua o estem interessats a perdre en la nostra llengua el valencià? No. Què està passant així? Està passant un reflex del que ha dit així en totes les intervencions. S'està utilitzant una altra volta un tema que és el tema de la llengua, dels símbols, de la identitat, per a tapar, per a manipular les misèries d'un govern que ens ha portat als valencians i les valencianes a la situació en què ens trobem.
El problema no és la llengua. La llengua ja sabem quina és la nostra, és el valencià. I sabem que la volem en els mitjans de comunicació, que la volem en ensenyament, que la volem en l'administració, que la volem en tots els llocs, amb normalitat. I el castellà també, però el valencià principalment, perquè és la nostra. I el que no volem ara és que s'utilitzi la llengua per a que entrem en un conflicte entre els valencians i que amb això vulguin tapar les misèries. Les misèries que n'hi ha i moltes. No es feia la televisió que ens agradava, les últimes setmanes no teníem cap direcció, tota la direcció en bloc va dimitir i fèrem els informatius de manera assembleària de com realment nosaltres, professionals, periodistes, realitzadors, sabíem fer, com ens ha ensenyat. En l'època del metro jo estava fent l'oratge, no vas poder viure com es va produir directament aquesta manipulació. De fet, els treballadors no estaven en la cúpula de decisió, no sabien com s'elaboraven les notícies. I jo d'aquesta època de la visita del Papa sí que puc dir una anècdota, que a mi me digueren personalment que no diguera que feia massa calor, perquè era mes de juliol, que anaven a bufar les britxes i per a que la gent vinguera. Jo que era poc absurd, estava el mes de juliol, no se podia dir que no anava fent calor. En la nostra empresa l'assetjament laboral era una cosa que era a diari. Era una empresa amb un gran nivell de contractació temporal, on es promocionava o tafonava no en funció dels mèrits professionals, sinó en funció del que decidia el senyor de dalt, i això creava una situació, però a part eren situacions molt bèsties, perquè per exemple ella està castigat uns anys a Alacant perquè sí, perquè quan a una persona l'assetgen laboralment no l'assetgen pel que fa, sinó pel que és. Com és de compromís, doncs vaig a per ell. Necessitem una ràdio i una televisió, mitjans autonòmics amb la nostra llengua? Jo crec que la resposta és sí. S'han de rectificar coses? Home, per descomptat. És que jo us dic una cosa, per a tornar al nodo de Francisco Camps, a mi no me busqueu, A mi no me busqueu. Sí que és cert que sempre, fins i tot en els pitjors moments de manipulació, sempre han coexistit, quan s'ha pogut escapar al control, n'hi ha hagut programes que han estat bé i que tot el món hem vist, ha estat Medi Ambient, ha estat dossiers, més arrere estava Solidaris, o fins i tot al final Guamipi. O sigui que quan no està el control ahí, que t'estan, doncs clar, els professionals funcionen i els productes són correctes. Jo crec que ens hem de plantejar com a copropietaris una ràdio i una tele que estigui al servei nostre dels valencians, perquè per fer-li de gabinet de premsa de Palau de la Generalitat, ja que s'ho paguen ells. La Televisió Valenciana no és una altra cosa que un reflex del que ha sigut la ciutat valenciana en tots els àmbits. Vull dir que nosaltres ara estem en una situació de pèrdua d'un servei públic que poden criticar, i jo crec que s'ha de criticar, però tampoc ha de perdre la perspectiva de per què s'arriba així. Així n'hi ha clarament uns culpables. I aquests culpables són els que han portat no només l'empresa Radio Televisió Valenciana a l'estat que l'han portat, sinó que han portat la Generalitat Valenciana a l'estat que l'han portat, que han portat el sistema financer valencià a l'estat que l'han portat, que han portat el sistema productiu valencià on l'han portat. Vull dir que així la gent que havia de prendre les decisions, que ha tingut la majoria del poder en les institucions per a prendre decisions i que ha pres les decisions, ara ens trobem que no assumeixen cap responsabilitat, cap ni una. Vull dir que tenim un deute de la Generalitat de més de 30.000 milions d'euros, que Radio Televisió Valenciana té un deute de 1.300 milions d'euros, que hem perdut, com s'ha dit, la CAM, la Bancaixa, el Banc de València, que hem perdut, fins i tot estem a punt de perdre el València Club de Futbol. No oblideu el context en el que estàvem. Així llegaven els gossos en llonganisses i ens feien creure, perquè han utilitzat, entre altres coses, la televisió per a fer-nos creure això, que així érem el melic del món i ahí estava la ciutat de les arts i les ciències, ahí estava la Fórmula 1, la visita del Papa, això era el món, tot era magnífic. I això és el que hem de tenir en compte i ens ho vam creure com a societat.
i n'hi havia gent que ho criticava, o n'hi havia gent que dient algunes coses que en aquest moment no s'atenien, perquè tots volien creure que això era així. Francisco Camps va guanyar les eleccions del 2007 quan ja estava el cas dels Tratges i tot el món va votar per majoria absoluta. Que alguna responsabilitat tindran els valencians. De totes formes, és que diguem que sí que està en marxa per a que puguen emetre les úniques dues televisions que queden ara mateixa a nivell autonòmic, amb una freqüència a nivell autonòmic, són, a veure si us sona, una és de la COPE, casualitat, i l'altra és del Grupo Centro, són les províncies, que és del Grupo Centro, i Mediterráneo, que és de la COPE. I s'emeten a través del nostre múltiplex, que es diu, a través de la tele. Diguem que la part tècnica de la tele està en marxa per a que donen servei a aquestes televisions. Perquè com el senyor Fabra pose un sol euro en una d'aquestes televisions, l'anem a pillar. Sempre que hi ha mogudes d'aquestes, darrere n'hi ha negoci. Sempre. Ells tenien plantejat un negoci en el primer ERO que era encarrega tots els programes i li dona tota la programació, la externalitza, li la dona a los nuevos amiguitos del alma, perquè nosaltres coneguem uns amiguitos del alma que començaren en bigotes, però en la tele aterraren ja en fa plana. És un col d'estat. Jo vaig a la persiana perquè pegue un puny en la taula i estan perdent-se allí diners tots els dies. Bé, simplement això, esperem que us hagi sigut útil esta xerrada i això, que com a mínim servisca per a prendre consciència un poc de la realitat que tenim i del que ens juguem tots i totes com a societat.